Està allà mateix en directe la nostra companya Ainhoa Machí i ens contarà, entre altres coses, què implica realment tirar menjar al fem. Conta'ns, Ainhoa. Sí, nosaltres estem en este centre d'estudis que està molt prop de l'Horta, d'on ix bona part dels aliments que mengem, però també bona part d'aquests aliments es tiren al fem. I des d'ací, des del centre d'estudis, lluiten per este malbaratament alimentari. I com ho feu? Perquè tirar una tomaca, un encissam, què hi ha darrere d'això? Mira, quan tirem un sol aliment al fem, el que n'hi ha darrere és molt. Té unes conseqüències ambientals i també unes conseqüències socials. Les ambientals, per exemple, l'ONU estima que entre el 8 i el 10% de les emissions d'efecte hivernacle estan relacionades amb la producció de menjar que no arribem a menjar, que mai arribem a consumir. I a banda és que tenim que pensar en totes les coses que n'hi ha darrere de la producció d'aquests aliments i que també es desperdicien amb aquest llançar un aliment al fem. Per exemple, la terra, l'aigua, el combustible o fins i tot la força de treball que s'ha esforçat per produir aquests aliments. Però també hem de pensar en les conseqüències socials, perquè, com sabem, 700 milions de persones en el món pateixen fam, mentre que 1.700 tonelades d'aliments acaben al fem. En un any en tot el món. És una paradoxa que mentre en alguns llocs del món, en el nord global, ens permetim tirar coses al fem, en el sud normalment estan patint fam. I vosaltres, des del centre d'estudi, el que cregueu és que haurien de modificar tant la forma de produir com, per supost, també la forma de consumir, veritat? Sí, pensem que la producció s'ha d'ajustar i planificar acord a les necessitats i també el consum s'ha de planificar millor a les cases, als restaurants i darrere tenim també tot un sistema alimentari que podria millorar en molts aspectes. Tu has dit, al camp és on comença aquest malbaratament d'aliments. Moltes fruites i verdures ni tan sols arriben a collir-se o es descarten en aquest procés de distribució perquè potser tenen algun defecte que és purament estètic, que és una taqueta, és un cop o no té el tamany. Això també és malbaratament alimentari, no? Exacte, i això és que ni tan sols arriba a la nostra casa i ja s'està desperdiciant una muntanya d'aliments que són nutritius, només no compleixen estos estàndards de màrqueting que no hauria de ser el principal a l'hora de treballar amb aliments. Doncs, companys, no només hem de canviar la nostra forma de produir i consumir, sinó que també hem de prendre consciència. I tant, i tant. Moltes gràcies, Ainhoa. És que, de fet, la indústria alimentària